El portaveu d'Esquerra Republicana de Vinaròs sap que aquest equip de govern és el que més quantitat econòmica ha aportat per a beques en educació i els seus datos en mentides no se podran amagar. Basta ja de política barata i sensacionalista com la que ens té acostumats el senyor Batalla. Els vinarossencs tenen que saber, encara que la majoria crec que ja és conscient d'això, que este senyor se dedica a estar callat en les comissions informatives a les que va, que no són totes, que dins de l'Ajuntament no opina de res i l'únic que se dedica és a emetre comunicats com si aquí s'acabara el món. No anem a desmentir una per una totes les mentides del comunicat d'Esquerra Republicana perquè no hem de perdre el temps en totes aquestes mentides que diu. L'únic que vull que se sàpiga, la ciutadania sobretot, és que quan se van aprovar les bases de les beques, este senyor va estar callat a la comissió informativa. En la comissió informativa del passat divendres, el regidor d'Educació va donar els datos de les beques i el senyor Batalla va estar callat. I ara només parla per a la premsa i mentint. És absolutament de vergonya. Jo vull recordar que l'Ajuntament de Vinaròs destina 135.000 euros en beques per al Chiquibono, 75.000 euros per a beques de llibres i uns altres 105.000 euros per a beques de transport escolar. Òbviament sempre serà insuficient, però és la quantitat més gran que l'Ajuntament de Vinaròs ha destinat mai en la vida en tota la seva història per a beques d'educació. I si no, que li demani al portaveu del PSOE, en el que este matí estava en la biblioteca, que li demani quina era la inversió municipal que realitzaven els governs socialistes, perquè si ara s'enqueixa, en aquella època del govern socialista, que era pràcticament la meitat, la cosa ja era de risa. Per tant, també vull recordar al portaveu d'Esquerra Republicana que aquells alumnes que viuen a més de 3 quilòmetres del centre escolar tenen el transport escolar pagat per conselleria i que molt poques ciutats ofereixen beques per al transport escolar dels alumnes que viuen a menys de 3 quilòmetres del centre escolar, cosa que l'Ajuntament de Vinaròs sí que fa i crec que hauria valorar-se degut sobretot a aquesta situació econòmica en la que ens trobem. Per acabar, simplement recordar-li que a aquestes altures de legislatura no anem a demanar-li al senyor Batalla que deixi de mentir, perquè no sap fer una altra cosa i no sap entendre la política sense la mentira, però sí que li demano almenys que s'informe i que en lloc de calentar els ànims de forma absolutament estèril comença a pensar en el bé comú i no només en el seu propi ego per aparèixer als mitjans de comunicació.